Senyor Josep Bou, no li diré pels 12 cognoms perquè no me'ls he pres, eh? Li diré Josep Bou, suposo que amb això n'hi ha prou, no? I tant. Bona nit, gràcies per venir. Gràcies a vostès. Vèiem ara aquest rànquing de les enquestes. Vostè com ho veu? Quines expectatives té de cara al 26 de maig? Estem instal·lats en una rampa en aquests moments. Anem pujant. Jo ho percebeixo pel carrer, per la gent, organitzacions, associacions, i anem pujant. Trobarem un bon resultat. La idea era que el Partit Popular estigués a l'Ajuntament de Barcelona. Penso que el Partit Popular ocupa aquell espai moderat de centre-dreta que pot equilibrar i pot ajudar a Barcelona a caminar bé, que no vagi coixa, que no li falti alguna cosa important, i estic convençut que ho lograrem. Dos, tres, quatre... Seria un bon resultat? Dos i tres no seria un bon resultat per mi. No. Jo aspiro quatre, cinc... I em quedo aquí. Es queda aquí. Li volia preguntar, aquest matí vostè ha fet una roda de premsa a Foment del Treball i quan li han preguntat de qui era culpa la falta d'inversions a Barcelona, vostè deia això que escoltarem ara. Tanto el Estado como la Generalitat tienen que avanzar en desbloquear esta deuda histórica en las inversiones con la ciudad de Barcelona. Culpable el PP, culpable el PSOE. Així de clar. Això puc dir-ho perquè és veritat. I a mi no em retallarà ni em llevarà cap, ni un, ningú, ni en Pablo, la meva paraula. Clar, no és habitual. Vostè no té el carnet del Partit Popular, però clar, no és habitual veure en plena campanya un candidat que culpi directament el seu partit de la manca d'inversions de Barcelona. No li han dit res a vostè des del partit? No l'han trucat avui? No. I li diré més, i ni en diran res. Jo faig el que crec que haig de fer, i fer, per mi, és dir la veritat. O sigui, si vinc, entro en política i començo a enredar malament, no ho he fet mai en la meva vida com a empresari i no ho faré com a polític. El corredor mediterrani està molt enredat i això és una gran pena, és un gran desastre i els governs de la nació tenen responsabilitat amb això. El que jo estic amb ells i amb el PSOE, això és així. I ho tornaré a repetir. I això s'ha de llogerar, això ha de tirar endavant perquè és que és molt necessari. Ha de pensar que per aquella franja, pràcticament passa el 60% del PIB d'Espanya. Tot Espanya. És molt important això que es faci, cregui'm. I s'ha de fer. I jo, des de l'Eus, si tingués cert poder des de l'alcaldia, apretaria Madrid, però ben apretat. Ara no, eh? Vostè el veurem més vegades fent això de criticar o de, d'alguna manera, retreure al seu partit alguna de les coses que afectin a Barcelona? Jo faré alguna cosa que he dit. I ho he dit moltes vegades i ho torno a repetir aquí. Si algú que està al davant meu diu alguna cosa que crec que és bo, en aquest cas per Barcelona, diré que sí que és bo i el recolzaré. Després preguntaré de quin partit és. Així. Jo no diré aquell concepte polític, que és molt honest i molt honrat i molt capaç, et trequen a tu per posar-me jo. No. No sé si vostè se sentiria més còmode amb una plataforma o amb un partit propi o amb alguna cosa que no tingués a veure amb un partit tan gran, per exemple, com el Partit Popular o com el PSOE. Això del partit propi m'ha agradat bastant. És molt difícil i, a més, jo crec que partits ja n'hi ha prou. Però partit propi, jo hi estic d'acord en que no he votat mai a favor de cap partit. He votat. Jo crec que s'ha de votar, s'ha de participar en democràcia, però he votat més aviat en contra, perquè el partit que més agradat votar no l'he trobat mai. He agafat una mica d'un partit, una mica de l'altre... Però vostè suposo que devia votar pel Partit Popular. Jo he votat el Partit Popular i he votat a Ciutadans. D'acord? Més el PP que Ciutadans, eh? He fet aquestes dues votacions. I per què el PP? Perquè jo tinc bastanta afinitat amb el Partit Popular. De fet, és el partit que té més afinitat. El PP d'ara. El PP d'ara. El PP es va moure d'una manera, va fer coses que li va créixer a Ciutadans, aquí a Barcelona i a Catalunya, li va créixer a Vox, i això s'ha d'acabar. El PP ha de ser el PP, i agradi o no agradi, li voti o no li voti. El PP amb uns principis, amb unes idees, i continuar així. Potser sí que pot canviar una mica la pintura i en part l'estratègia, però els principis no es pot moure. Què va pensar quan va veure els resultats del Partit Popular el 28 d'abril amb només un diputat? No m'ho esperava, eh? No m'ho esperava. Jo vaig dir que estava a la Seu, perquè em van fer anar a la Seu, però vaig anar a la Seu. Ai, perdó, enganyaria, en un hotel. Sí, sí, on van celebrar el Partit Popular la nit electoral. I, bueno, de fet, vaig ser el que vaig animar personal, jo, fent conya, riure, però, esclar, unes cares llargues, i, bueno, jo els vaig dir, mireu, hem perdut una batalla, s'ha perdut, eh? Vull dir, però les batalles es poden perdre, la història s'han perdut. No perdrem la guerra. El Partit Popular té una constant i té un sostre molt alt, i tornar a pujar, i tornar a arribar a la Moncloa.
Hi ha altres partits que no poden perquè tenen un concepte diferent, una estratègia diferent, però, i més el PP, potser el que ha passat no... Diuen els castellans, no és mal que per allà no venga. Vull dir que s'eixamplin les bases més, que... Cal replantejar alguna cosa de l'estratègia? Per exemple, el fet que el PP s'acostés massa a Vox de cara a la campanya del 28 d'abril, això el va perjudicar? No sé si vostè variarà alguna cosa de cara al 26 de maig. Bueno, Vox és un partit que té les seves idees, però Vox, bueno, la veritat és que bueno, va perjudicar. Va perjudicar perquè va crear una divisió i la divisió enfableix sempre. Això és una realitat. D'alguna manera, pues, Pedro Sánchez ha d'estar agraït amb Vox. Ha d'estar agraït per dos motius. Primer, perquè ho va utilitzar com un dimoni amb banyes i cua, va causar temor amb Vox, i l'altre perquè va enfablir. Va enfablir. Realment hi havia gent que va... Jo penso que van votar, que ho saben, molts ho saben ara, amb els budells van votar. I ara se'n donen compte que va ser un error, jo penso que va ser un error, perquè el Partit Popular té la capacitat de poder admetre moltes variants i moltes idees i inclús matisos de colors. Però, bueno, les coses han anat com han anat i ja està. Ara tenim un resultat que és dolent. I creu que això el pot afectar, el pot perjudicar, vostè? Home, millorar no, eh? Seria... Però perjudicar no gaire, jo crec que no. Jo crec que no, perquè jo porto una altra línia. Després, són línies paral·leles. Després, un tema municipal. Un tema municipal, el factor humà, crec que impera molt. En canvi, amb unes eleccions autonòmiques que són molt polítiques i les de l'Estat encara més polítiques... I vostè creu que pot ser un actiu per al Partit Popular per recuperar representació a l'Ajuntament de Barcelona? Calia un canvi de lideratge al grup municipal del Partit Popular? Bueno, això ho creia en Pablo Casado, i jo no creia res, perquè de fet no volia estar ni en política, jo. Però quan vaig decidir aquest pas, vaig començar a veure coses, me'n vaig adonar que jo podia contribuir, que jo podia fer coses. Podia fer coses amb una altra forma d'expressar-me, una altra forma de ser, amb els principis del Partit Popular, però amb un criteri diferent, o sigui, menys polític. Ja hi torno a dir, si un dia la senyora Saliente, o qui sigui, diu una cosa que ho diu bé, jo li diré que ho diu bé vostè. I a més, jo el recolzaré, escolti, jo li votaré això a favor, perquè això és bo per Barcelona. A mi no m'interessarà el Partit Popular com un fi, sinó com una eina. El meu fi, en aquest cas, serà Barcelona. Si, en fi, com que m'he presentat als municipals, Barcelona, si fos la nació seria Espanya, evidentment. Alberto Fernández Díaz no l'hem vist gaire acompanyar-lo i tampoc tanca la llista. No sé si tenen bona relació, si li ha donat algun consell. Consell cap. Tampoc li he demanat, escolti'm, les coses són així. Relació, sí, la tinc bona. Jo no tinc mala relació amb ningú, però bona, poca. Poca, bona. I bona, poca, poca. Poca relació. Ens parlem, ens saludem. Va ser una salutació, això era la nit que començava campanya, i van ser 3 segons de salutació. Vaig estar una mica curt. Jo el saludo una mica més llarg, però, en fi, jo aquest senyor penso que el partit li ha d'agrair, perquè aquest senyor va arribar a tenir, van ser 9 consellers, els regidors 9, i a més porta tota la vida bregant, aquest home, en fi. I el partit va decidir, no solament amb mi, sinó en altres casos, canviar, jo vaig ser el canvi. Vostè no és un polític convencional i diu que no ho vol ser. De fet, en el debat de BTV deia això. Tanto el Estado como la Generalitat tienen que avanzar en desbloquear esta deuda histórica en las inversiones con la ciudad de Barcelona. Culpable, el PP... Culpable o PSOE, així de clar. Això puc dir-ho perquè és veritat. I això, el que deien al debat, perquè això ja ho havíem sentit. No sé si podrem recuperar. Ara sí que hi ha hagut una confusió, però ara sí ho escoltem. No sóc ni política, no cobra ni cobrarà mai aquí. Molt bé. I no vull ser professional de la política. Em deixa acabar? Vostè probablement cobrarà, jo no. Què vol dir que no cobrarà? No cobrarà el seu sou de regidor si aconsegueix representació? Sí, li has de dir que em sap molt greu alçar la veu i parlar amb aquest to. No el que vaig dir, ho tornaré a dir. Però, ja veurà, jo vull que es parli de les idees i del que jo dic, no de la meva persona. Jo soc un home molt petit, no tinc gota d'importància, però jo soc un home que tinc el meu honor i no m'agrada que em digui aquesta senyora que jo m'aprofitava de la política. Per això vaig saltar d'una forma extemporània, no ho havia fet, però, escolti'm, amb les paraules aquelles de l'A a la Z, les reivindico. Aviam, jo no vull fer carrera política,
No, de cap de les maneres, no tinc, vamos, aquests 4 anys i cap més. El que vull és que Barcelona surti d'aquest lloc on està, d'aquest encreuament tan complicat, oi? De que Barcelona no sigui utilitzada políticament, sobretot per aquestes idees que separen i enfrenten. Això per mi és un nord. Però ni carrera política, ni afiliar-me, ni cobrar. Jo vaig dir, jo no vull cap diner. I si m'obliguen, perquè ho m'ha dit, oh, us hauràs de cobrar. Sí, sí. Escolti'm, jo cada any he dat 40 o 50 mil racions d'aliments a Càritas. I a Vitamunt, i ajudem, ja ajudarem algú. Però jo no si vull, és que no vull diner públic. Jo. Com a diner regidor? Públic, perdoni? Si vostè exerceix com a regidor, no, és no, normal zero. que rebi una retribució, mira, jo no? Podria ser una persona estranya, escolti, però jo no vull cobrar. No vull cobrar. Mira, és que li diré coses. No he estat un dia de baixa en la meva vida. No he cobrat mai de la Seguretat Social res. Ni he comprat una medicina a la Seguretat Social. La Seguretat Social és pels meus treballadors. O sigui, coses que les tinc molt clares, jo. I no ho he fet mai. Penso que la manera, i l'educació també l'he pagat als meus fills. O sigui, la cosa pública, que és molt important, és per la gent que ho necessita. I això ho tinc claríssim. Bueno, és que li diria encara una altra cosa, i no recordar amb la política, però jo em jubilo l'any que ve. Jo també no cobraré la jubilació, ni em jubilaré. No vull cobrar res de l'Estat, perquè l'Estat i la Seguretat Social té prou problemes. I jo... Però si jubila... No, és que jo no em vull jubilar. De què? Home, jo tinc rentes, jo he treballat molt i he guardat diners, m'explico? He treballat moltíssim la meva vida. I vaig estar, ara no voldria pas enredar, per 12, 14 anys sense fer vacances. Descansava solament els dissabtes per la tarda, treballava 16 hores, 8 i 8. Sí, he treballat molt. He treballat molt perquè, bueno, perquè o treballes molt o toca loteria o tens una herència. Això funciona així a la vida. I ara doncs, tinc bueno, el que m'he guanyat suant i treballant i em sento orgullós i l'utilitzo. Sí. Per tant, si vostè és regidor, el sou el donarà a fins benèfics, per entendre'ns. Té la meva paraula d'honor, que l'entregaré a associacions, algú que ho necessiti, o que crec que ho necessita. Però jo no vull cobrar res. Jo és que no cobraria, però m'han dit, ho hauràs de cobrar. Bueno, sí, doncs, sí, això li ha passat. Però, per exemple, regidors que donen part del seu sou... Ni un cafè, ja l'hi asseguro jo, perquè és la meva forma de pensar i la meva forma de ser. I no canviaré, ni la política a mi no em farà canviar, li garantitzo. Va, aquestes eleccions va de pactes, i vostè diu que pactarà o amb el senyor Manuel Valls o amb el senyor Jaume Collboni, és a dir, amb els partits constitucionalistes, però jo no sé si Collboni voldrà pactar amb vostè. Això ho tenen parlat? Què creu? Collboni no... Jo li he preguntat, si jo a xerrar els empresaris i negociar, però no m'ha contestat. No m'ha contestat. Jo li he dit... Jaume, pensa que l'Ajuntament no pot caure en mans de que poden fer malbé Barcelona. Barcelona pot semblar Vic o Berga. Jo ho conec, això. I això no pot ser. Barcelona ha de ser cosmopolita, ha de ser la persona de tothom, qui capi de tothom. No m'ha contestat, no m'ho ha dit. No m'ho ha dit, jo, clar, si no m'ho ha dit, doncs no m'ho ha dit. Manuel Valls, sí, vaja, pactaria sense cap problema. Ens entendrien sense cap problema. Clar, vostè té poques possibilitats de pactar i... Poques possibilitats de formar govern si ensenyim en les enquestes que han sortit fins ara. I vostè ho deia en una entrevista aquí a Bàsics, però ho deia també en una entrevista ahir, crec que era a TV3, que deia, si no pinto res, jo marxaré de l'Ajuntament. Què vol dir no pintar res? És a dir, en quina situació vostè deixaria la política, marxaria de l'Ajuntament? Li dic abans de res que nosaltres podem ser, el Partit Popular i jo, podem ser pues, claus. Hi ha enquestes que no van gaire lluny i donen 11 a menjar amb el Collboni. Menjar amb el Collboni? Sí, sí. Hi ha les últimes... 11, i 10 i 11, bueno, hi ha de tot. Pues, si vol, sí. Fugir, però, en canvi, en donen 5, 7, inclús 6, que en Valls tirarà més cap amunt. En faltarien 3 o 4 nostres. Podem, o sigui, nosaltres podem ser decisius per tenir un govern constitucionalista. Jo puc ser, i vull ser-ho, i traurem, cregui'm. Altra cosa és que tots hem de tirar endavant. I sobretot el senyor Valls ha de tirar endavant, també. Però jo intentaré per totes ser clau i aportar... bueno, jo vull ser alcalde, això ja li garantitzo. I, escolti, jo ser alcalde, Barcelona notaria, ja li garantitzo que notaria. I ens administraríem, ens sobraria diners, però de quina manera? Perquè es poden fer moltes coses, amb un criteri empresarial i honest. I honest, sobretot, una bona tisora, hi ha coses que no van per res, i gent que... Hi ha gent col·locada i s'han creat puestos de treball per col·locar la gent. Escolta, això és insuportable, eh? Els empresaris això ho sabem molt clar. Tot això fora, netejaríem, ja aniria bé, però no, ho veig molt difícil, sincerament. Home, passar de 3 regidors a ser alcalde és francament complicat. Bueno, hauria d'haver una cosa important, molt important. No ho sé, és que no se m'ocorreix, perquè ho té difícil, però nosaltres podem ser importants. Per tant, vostè, si aconsegueix ser la clau de la governabilitat, es quedaria. Si no... No, em quedo, si sóc clau, però encara que no sigui clau. Aviam, jo el que vaig dir l'últim dia, i més o menys ho torno a dir, crec que ho diré igual. Aviam,
Dos no entrem, tres o quatre, no sé si més. Vull dir, serem capaços, serem capaços. Jo estic convençut. Si no, hauré fracassat, sincerament. Però amb aquesta línia, amb aquesta línia, jo crec que hasta l'oposició podem fer una bona feina, una bona labor, l'oposició, una oposició forta. Jo he entrat per quedar-me, per quedar-me aquests 4 anys. Estic en disposició, perquè tinc dues empreses que segueixen funcionant, però abans de donar aquest pas vaig parlar amb els meus treballadors. I els meus treballadors estan més amb mi que mai, i els directius de l'empresa. Funciona molt bé. Bueno, ara li explicaré una cosa. Això és horrorós. Oh, aquests 3 mesos que no hi he estat, escolti'm, tenim més beneficis encara que jo. Ostres, jo em preocuparia, doncs. Sí, pues, no, ja li diré per què, perquè s'han motivat els treballadors. I ho fan millor. I et diu, jefe, no vingui, diu, no vingui per aquí vostè. Pues, bueno, vull dir que jo estic disposat a estar aquests 4 anys. Més no. Ja dic, jo no tinc, tinc interès polític. Per tant, es queda, encara que tregui, per exemple, 2 regidors, així, amb 2 es quedaria? Jo dic, perquè això és important, estic, que ho sàpiguen i em també quedaré, els electors. Home, o sigui, hi podria haver un únic cas que no pintés absolutament res i estar 4 anys allà, no ho sé. Quin seria? Però amb 2 puc pintar. M'explico? Podem fer 3... No, no ho sé, de veritat. No li puc dir una cosa, però no ho sé. Però seria un cas que dius, bueno, estaré aquí 4 mesos a la cantonada i saludant d'en quan en quan i em faran votar. Home, jo el temps no he perdut mai en la meva vida, no ho faré. Però jo estic convençut que podrem. Que podrem perquè el món constitucionalista, els partits en general, que estem per aquesta línia, hem de tenir pes. No sé si arribarem o no, però si no arribarem, tindrem un pes important. Jo puc fer una bona labor, perquè, bueno, no sé quina regidoria, però els empresaris sabem una mica de tot. Per tant, jo confio que anirà bé i els 4 anys jo vull estar-hi. Vostè diu que, o promet, crear 60.000 empreses a Barcelona, però com es fa això? Perquè 60.000 són moltes, és real aquesta xifra? Sí, 15.000 empreses. Quan diu una empresa pot ser un autònom, eh? Vull dir que m'explico, o una empresa unipersonal. Sí, és clar que sí. Aviam, miri, jo li parlo com a empresari. Els empresaris, si troben el camí aplanat, si se'ls potència, se'ls ajuda, els empresaris neixen, però com els bolets, hi ha ganes. Perquè una de les formes de tenir feina és muntar la teva pròpia empresa. Per tant, i això es fa molt, per tant, si els ajudem, podrà ser això. Jo li garantizo que podrà ser. Però, esclar, és que ara mateix per no obrir una botigueta, qualsevol botigueta, 193 dies. Nosaltres en 30 dies donem la llicència. Hauran d'entregar un comunicat conforme obren i obriran. Després aplicarem les mesures correctores i les faran. Si no, perdran la inversió. Ja saben el que han de fer. I clar que ho lograrem. Jo estic convençut que es pot fer. Cregui'm que en aquests moments la idea que té l'emprenedor, l'empresari, l'inversor de la senyora Colau és molt negativa. Molt. L'hem de canviar, l'hem de revertir. Hem d'obrir una Barcelona que hem de dir que som capaços i posem una alfombra vermella a qui vulgui invertir, i sobretot invertir i crear postos de treball. Això a mi em tindria al costat, però cada moment, perquè jo he patit a l'Ajuntament des de fora, mesos i mesos per una llicència, qualsevol tipus de modificació, pals a les rodes, traiem tot això, deixem que l'inversor camini, que aquesta riquesa... I demanaria certes garanties demanaria certes garanties pel que fa a les condicions laborals dels treballadors? És a dir, una cosa és obrir empreses, l'altra és evitar que aquest gran volum d'empreses generin precarietat, no? Sí, això és bastant més complicat. Bastant més complicat, però jo he sigut 4 anys i mig president d'empresaris de Catalunya. I m'he cansat de dir, i aquí ho torno a repetir, que encara a dia d'avui no s'ha recuperat el poder adquisitiu dels treballadors del 2008. I això fa fresa, eh? Escolti'm, això fa fresa. Jo li dic que hi ha empreses que no un i dos, no. I 4, 5, 7 i 8 punts poden augmentar. Ja li garantitzo jo. Són empreses, normalment, que són empreses que han mogut bé la tecnologia, han fet recerca i fan uns productes que són competitius. Hi ha altres que no. És complicat, això, perquè estan molt malament. Però és veritat que amb la crisi... Bueno, mira, com totes les situacions dures de la vida, les situacions crítiques de la vida, sempre pateix el més dèbil. I amb això nosaltres hem de ser capaços de fer tot el possible. Tot el possible, però jo amb els convenis no hi puc fer-hi res, com a alcalde... Clar, com... però vostè, per exemple, és empresari, no? Vostè sempre diu que els seus treballadors estan molt contents amb vostè. Jo crec que sí. No sé si li puc preguntar quin és el sou mitjà, per exemple, de la seva empresa. Vostè creu que els paga bé, els seus treballadors? Tot el que pugui. Miri, jo li diré que he rebut un boicot de fa 5 anys, un boicot, eh? Boicot a les meves vendes, importants, i una caiguda... I, bueno, i, si pos, boicot, per què? Bueno, per què? Pues perquè... en fi,
Es m'ho pregunta... Per una qüestió política? Jo no, sí, esclar, és que m'ho pregunta vostè, però... Escolti'm, hem patit i molt, perquè jo no vull començar a dir tot el que ens ha passat, perquè no, no, no vull esperar no. La gent, però jo li garantitzo que boicot i arribar a la botiga i dir al teu jefe que és un feixista i no comprarem més producte, jo li garantitzo que això m'ha passat. M'ha passat això. I sap què li dic? Que no em coneixen. Si em coneixessin no m'ho diríem, això, segurament. Però això ens ha passat i ens ha afectat. I durant 4 anys hem tingut pèrdues. Jo he hagut de posar, i ho dic aquí, perquè està amb les comptes anuals, vull dir, del registre mercantil, he hagut de posar 910.000 euros. Per poder, sí, perquè tothom pogués cobrar igual, ni un ERE. He fet els augments necessaris, els plus i les primes s'han cobrat tothom. No hi ha hagut un sol acomiadament. I això la gent ho agraeix. I he resistit, i he aguantat. No el que hem deixat de guanyar, el que s'ha perdut. Aquest any que estem caminant és el primer que no perdrem, segurament. Però, és clar, hem hagut de patir molt, moltíssim. I hem pagat tot el que hem pogut. Jo li garantitzo que en el moment que puguem, i tant que pagarem més. Escolti, però si... Si jo tinc el que vull a la vida, que vull tenir més diners... Jo, el no, que vull... no, no. Jo no li preguntava per vostè, però li preguntava jo... pels diners dels seus treballadors. Bueno, a mi, pues jo pago tot el que puc, el màxim possible. Ells saben les comptes normals, saben els números, ho saben tot. Si li diré una cosa, esperis, que això sí que és important, aquesta dada, i si ara em passaràs que m'escolten, ho sabran, ho sabran. El còmput anual de tot el que paguem, el 60% és despesa de personal. Aviam, empresaris, quants n'hi ha d'aquests? El 60% de tot el que recem ho paguem de personal i de seguretat social. Això vol dir el nivell que hi ha. El que més són compres, gastos generals, bueno, manteniment, amortitzacions, tot això. Li volia preguntar per habitatge. Vostè, la seva proposta és construir amb 100 solars, que segons vostè estan lliures, construir pisos i promet construir 8.000 pisos públics. La construcció de pisos requereix un temps. Què fem mentrestant? Perquè el problema de l'habitatge és un problema que ja pateixen i ja estan patint ara els veïns. No? Quina solució es pot donar mentrestant? Mentrestant hi ha pisos. Jo no sé les quantitats, però hi ha pisos. La senyora Colau, l'Ajuntament, té pisos. No hi ha pisos, hi ha llistes d'espera ara per accedir a un habitatge social. No, però els té, ni jo li dic, els té ocupat, s'ha deixat ocupar, però hi ha... Jo la informació que tinc és que n'hi ha, no gaires, però n'hi ha. Jo quan dic que s'ha de pedaçar vostè això... Vostè creu que l'alcaldessa Colau té pisos tancats mentre té llistes d'espera? No li seria això, més lògic? Això, escolti'm, jo clar, no puc ara demostrar-ho de cap manera, però a mi sí que m'han dit això. Pregunti-li a ella, podeu dir a ella. Però si qui li ha veritat, dit a vostè? Pues gent de l'Ajuntament. Gent de l'Ajuntament, que sí, inclús d'altres partits també, que el Partit Popular també m'ho han dit, d'acord? I si no, bueno, pues l'Ajuntament haurà de buscar els mitjans. Però ara estem en moments de pedaçar les coses, de posar solucions d'urgència, immediates, amb l'habitatge, amb la seguretat, amb moltes coses. Per què? Perquè aquests 4 anys han sigut nefast. I hem arribat a un moment que un malalt el tenim a la UBI. I això, ara hem d'actuar ràpidament. I amb això les viviendes és un complex. Miri, la primera entrega la podríem fer, la primera entrega anar molt de pressa de 14 a 16 mesos, no abans. Però no entregaríem... No entregaríem pues, 1.000 o 2.000, podem entregar poder un 40%, i cada 4 mesos ho entregaríem, i ho entregaríem tot, perquè es pot construir com s'ha de construir i com hi ha capacitat de construir, amb voluntat. Si tenim els solars, tenim els serveis tècnics, i no hem de pagar les llicències, és que, esclar, això de llicències són 9 mesos. Jo amb la llicència en 30 dies, amb solament... amb el que és el projecte bàsic, començaríem a treballar. Test de terra i començar a treballar. I ho faríem. I tant que es pot fer. Jo li garantizo... Bueno, jo tinc una empresa que fa això, que és el que ens ha salvat a tots, en fi, inclús els meus treballadors. Però la seva empresa potser no ho podria fer, no? No, per incompatibilitat. No, la meva empresa no pinta res aquí. El que fa la meva empresa ara és amb els meus treballadors... Jo sóc una ONG, m'entenc que avui dia no guanyo un duro amb aquest aspecte. Tinc un sou, això també l'enredaria. Però, res més, vull dir que jo sé com s'ha de fer. Ho sé i es pot fer tranquil·lament. Jo no sé per què ha vetat l'alcaldessa, per què no ho ha fet. N'ha entregat 600 escaig. Per què no ho ha fet? Perquè la construcció requereix uns passos, no? Res. No, tràmits, no. Escolta, jo li dic, un solar. D'acord, fem un solar. Hem d'anar a l'Ajuntament. No, l'Ajuntament sóc jo. Hem d'agafar una direcció facultativa. Pere i Joan, arquitecte tècnic, veniu cap aquí. Això funciona d'aquesta manera. Ho explico molt gràficament, d'acord? Sí. Es fa el projecte, en menys d'un mes hi ha màquines i comencem a treballar. Jo he aixecat un edifici en 11 mesos. Si vol, a Barcelona, una cantonada de Barcelona, en 11 mesos. Per tant, dic 14 a 16 mesos. Miri si vaig sobrat jo. Pisos de lloguer? Tot lloguer. Lloguer, però lloguer social, lloguer com a màxim 300 euros. Es pot fer. Es pot fer perquè el valor de cada pis ens donaria per fer un préstec hipotecari de 25 anys i l'Ajuntament no desembolsaria ni un euro.
I es pagaria amb aquell lloguer que als 25 anys seria propietat de l'Ajuntament. Sobre seguretat, vostè proposa 1.500 agents més de la Guàrdia Urbana i un grup de policies militaritzat. Què vol dir això i com augmentem la plantilla de la Guàrdia Urbana si no es pot augmentar segons les lleis que venen de Madrid, no? Com ho fem, això també? És la mateixa pregunta que li fèiem a Habitatge. Molt bé. Comencem, doncs. Militaritzant, no. Això serà l'últim que ja l'explicaré, això seria el colmo. Aviam, 1.500 en total. No, militaritzant, no. Que rebés informació... No. Bé, jo li explico el que vaig dir, si li sembla. Comencem per 1.500. 1.000, que són 1.000, perquè podien ser alguna menys, però és que ara jubilaran 274, si no recordo malament, perquè ara jubilaran uns 59 anys. Per tant, i a més a més anem decreixent. Ens quedarem en 2.500. 1.000, que seran 3.500, més 500, que aquests 500 seria molt important que vinguessin preparats de 2, 3, 4, 5 anys de gent que ha estat a les Forces Armades que jubila, bueno, jubila, perdó, acaba el contracte, o no li renoven, o vol deixar de ser-ho, o senzillament un tema econòmic, perquè un militar guanya molts pocs diners, i la Guàrdia Urbana guanya bastants més diners. Vull dir, portaríem una gent que estaria preparada, per què? Alguns amb formació militar, és el que jo deia, militaritzats, no? No, però militaritzats, ha dit vostè. Aquí no es militaritza ningú. Serien civils com vostè i com jo. Amb formació militar. Jo he estat 2 anys allà, a la Brigada Periodista, perquè jo soc un civil, eh? Jo no militar, soc civil. I aquesta gent preparada li daríem un curs de municipalisme, que això és molt important. Però jo li garantizo que aquesta gent són una gent que jo els conec bé, preparadíssims per qualsevol tipus d'actuació, inclús antiterrorista. D'acord? Perquè jo ho he viscut. Jo quan em vaig llicenciar l'any 77, gent de la Brigada Periodista anava a la Policia Nacional i a la Guàrdia Civil i feia una feina antiterrorista contra l'ETA espectacular. Bé, jo tinc 3 amics meus assassinats, i un dia hi vaig dar el curs d'instructor, jo personalment, que era un policia nacional. Vull dir que jo ho conec, i aquesta gent són una gent que passa. La Guàrdia Urbana necessita aquest perfil? La Guàrdia Urbana? De policia? Miri, la Guàrdia Urbana va haver de sortir corrents de Can Vies. Davant d'una ocupació massiva d'aquest tipus, necessitem posar gent que passa. Davant d'un problema greu que hi pot haver. Però hi ha els Mossos, no?, que tenen una formació... Jo dic la Guàrdia Urbana. Els Mossos, de moment, i sobretot, la Generalitat estima molt poc a Barcelona, l'ha estimat sempre, ni l'àrea metropolitana. Vull dir, això funciona d'aquesta manera. Jo parlo de la responsabilitat que tinc amb la Guàrdia Urbana. Els Mossos d'Esquadra ja farien. Escolti, 500 homes, aviam, ja necessitem els 1.500 Mossos, també els necessitem. Però nosaltres faríem el que hem de fer. I això és un problema important. Un problema important. De terrorisme. Creguin que la Guàrdia Urbana, en fi, en algun moment podria haver actuat més, desconnexió amb Mossos d'Esquadra, falta d'armes llargues, però nosaltres teníem armes llargues, automàtiques i semiautomàtiques. I aquesta gent ben preparada, si ha d'anar al Raval i quedar-se allà un mes, estaran un mes al Raval. Estaran tranquils, sense cap problema. No hi haurà cap tipus de violència, perquè aquesta gent causa respecte i posa pau. I és molt important que Barcelona torni a ser una ciutat tranquil·la. Avui hi havia un debat de Mantés, amb Mantés, i hi ha anat gairebé tots els candidats, menys el senyor Manuel Valls i vostè. Per què no hi ha anat? Bueno, no hi ha anat en Josep Pou, però soc els que he parlat. Hi ha filmacions per tot arreu. He parlat més vegades que ningú m'ho Mantés. Jo amb ells he anat. He anat a Joan de Borbó, he anat a la línia dels restaurants, que hi ha, no dic els noms... I ha parlat amb ells, i què els he dit? Hi ha gravacions meves. Sí, sí, què els he dit? De què hem parlat? Sí, bé, he parlat de moltes coses, però he començat dient que aquí no podeu ser-hi, bé, els vaig dir en castellà, aquí no podeu estar. Aquí no podeu estar. Perquè amb aquesta franquesa, aquí no podeu estar. No sé si li han fet gaire cas. Perdó? No sé si li han fet gaire cas, perquè encara hi ha... No, jo com que em faci cas, això no soc ningú, jo. No soc ni un concejal, jo no soc res. Si digués poder, ja en parlaríem. Parlarem d'una altra manera, segurament, però aquí no podeu estar. Vamos a buscar la solució. Què vol dir d'una altra manera? Com els hi diria? No, home, si tinc poder, no només seria dir, sinó començar a agafar i fer un cens real de qui són. Quants són? Ingressen diners o no ingressen diners? Tenen papers o no tenen papers? On viuen? Com viuen? Tot això ho voldria saber-ho. Perquè, esclar, jo el que no puc fer tampoc és dir, ara, netejo, bueno, trec els manters del carrer, que tenen un mode de vida, i els deixo penjats. Perquè passaria de 1.000 manters o 2.000 manters a 1.000 o 2.000 delinqüents. O els llençaria a delinquir, perquè, xicots, potser són així alts, eh? I gent furtat, han de dinar, no? Com ho farien? Haurien de robar? No, això s'ha de fer ben fet. I es pot fer ben fet. I s'ha de buscar la solució a la manera. I ser humà a l'Ajuntament. I ha de mostrar humanitat. Jo he dit en tot moment que cap d'aquests diria que no podem fer res amb el tema d'immigració. Però això que algú ha dit, no, és que els faria marxar, els expulsaria... No, no. Els traiem a casa i nosaltres hem de fer el que hem de fer ara. D'acord? Això ho tinc claríssim, jo. El tema de l'expulsió, jo també seria partidari. Des del Ministeri d'Interior, si delinqueixen, Però no estan delinquint. No, si arriba el cas.
Si arriba el cas. Bueno, sí que estan delinquint, però home, esclar, això és delinquir, eh? Això és delinquir perquè el que estan fent, el que estan fent en aquests moments és una estafa, estan agafant diguem, estan adulterant la propietat privada d'una marca que no és veritat. I això no és legal. Si ho faig jo ja puc plegar. I ells continuen. Vull dir, però no és aquell tipus de delinqüència que diem de robatori, d'agressió física. Això no ho és. Per tant, jo no hi he anat perquè parlo i seguiré parlant amb ells, però dals-hi carta de legalitat. Amb algú que està fent alguna cosa il·legal, no ho veig bé. I menys des de l'autoritat municipal. Sincerament li dic, perquè demà es poden reunir amb un grup de trecadors o una altra gent, o amb un grup de no sé què. Mira, aquest temps s'ha de parlar amb ells, però d'una altra manera. I no fer-los servir de conillet d'Índies, com ha fet la senyora Ada Colau, que miri, Televisió Espanyola han quedat penjats, perquè no hi ha anat. Vam tenir una cosa estupenda, com vostès van fer aquí, també, d'acord? De comerciants de Barcelona, tampoc hi va anar-hi. O sigui, no va a molts comerciants, no va a restauradors, no va a televisió i se'n va a molts manters. Això no ho veig bé. Vostè en el debat va posar el mateix sac: carteristes, manters, separatistes, màfies i ocupes. Ho va dir durant el seu minut d'or. Sí. És el mateix, això? Es va equivocar vostè posant-los al mateix sac? No. Dic que tota aquesta gent està fora de la llei. Cadascú amb la seva mida i el seu lloc. Evidentment, home, vull dir, manters perquè crec que han de fer aquest tipus de delicte, l'altre perquè no cabria mai més. Tota aquesta gent està per... Ells estan perjudicant l'imatge de Barcelona, cregui'm, s'està perjudicant, això és una realitat. I a més, estan perjudicant els comerços que alguns, no gaires tampoc, han de girar, però alguns han hagut de tancar, perquè, clar, se'ls han menjat aquests diners amb aquests preus i la forma d'actuar, es posen al davant i ja no entra ningú a la botiga. Vull dir, això no pot ser. No sé si algú pensa que això pot ser, doncs, bueno, doncs ho pensa. Jo penso que no és futur per ningú. No es pot continuar ni fer créixer, com ha fet créixer la senyora alcaldessa, que vingués més gent, o sigui, els ha alentat que vingués més gent. Això és un error. Avui Ernest Maragall ha proposat expropiar pisos turístics i Jaume Collboni donar un carnet per punts als apartaments turístics perquè els que cometin frau els hi treguin punts com el carnet de conduir. Li semblen bones aquestes mesures per regularitzar el turisme? Aviam, la primera em diu Ernest Maragall... Expropiar els pisos turístics il·legals o els legals que provoquin molèsties. Expropiar un pis? Sí. Això és com el xèrif, no? Què és això, expropiar un pis? Si és il·legal, escolta, s'actua administrativament a l'Ajuntament i s'ha acabat. Però expropiar, escolta, la propietat és molt important. Jo no entenc aquestes coses, com se'ls en va la pinça d'aquesta manera. Ara, si fan... Home, esclar, escolta, jo amb el cotxe no sé què faig. Faig alguna cosa mal feta i m'expropien el cotxe, me'l prenen. Home, no està bé, això. El que s'ha de fer és actuar sobre aquesta persona i, bueno, i què s'ha de fer? Doncs sancionar-la. Hi ha sancions administratives, són importants. Això dos punts m'ha fet més gràcia, encara. Això és Jaume Collboni. Carnet per punts als apartaments turístics, perquè els que ho facin malament els hi treguin punts. Aviam, això dels apartaments turístics, això està parat en aquests moments. Hi hem d'estar tots contents que el PEUAT, això ho ha fet bé, està aturat. Perquè hi ha dos casos. Un és quan l'edifici és vertical, el que es diu això vertical, i hi ha apartaments turístics. I tothom fa la seva vida, aquell caire de vida que fan, que és més aviat de diversió. Val, doncs ja està bé. Però, i això... endavant. Però hi ha casos molt complicats. Molt complicats perquè això, com moltes coses, s'ha descabellat, no s'ha organitzat i tothom ha fet el que ha volgut. Hi ha viviendes que són blocs de divisió horitzontal i que ve una família que s'han d'aixecar a les 6 del matí, a dalt estan de farra, són turistes. Això està molt malament en aquests moments. I el que s'ha de fer és ajudar-los, d'aquests pisos, ajudar-los. I de quina manera? Aviam com. Perquè és molt complicat. Això de treure els punts al propietari, li treuen els punts. Un acudit, sí. Gràcies. Hem d'anar acabant, però abans li volia fer dues preguntes sobre BTV. Una sobre el tema laboral. Ja sap que a BTV tenim un problema laboral. La majoria dels 200 treballadors han denunciat l'empresa municipal ICB, la que gestiona aquesta casa, per cessió il·legal de treballadors. La majoria de treballadors estan guanyant les sentències i això vol dir que s'està augmentant el capítol pressupostari d'aquesta casa. Vostè seria partidari d'augmentar el pressupost de BTV per compatibilitzar les bones condicions laborals amb la qualitat de la televisió? Bé, suposo que si es fa això deu ser perquè hi ha unes sentències judicials, segurament, que obliguen a la propietat, que en aquest cas és una empresa pública. Bé, si hi ha una sentència judicial, a complir. Això funciona d'aquesta manera. Però, a més, si és judicial, jo, en fi, en sé una miqueta, que he passat per alguns judicis, algunes vegades, sol ser bastant justa. Per tant, jo penso que hauríem d'anar tots per aquí. El que passa és que, bé, aquestes sentències haurien de caure a la vegada, perquè si cauen de forma irregular, això és complicat, eh? Però, bé, jo seria partidari que s'augmentés el pressupost, així, directament. Per què?
Doncs perquè vostès són molt importants. Vostès són els mensatgers de la democràcia, cregui'm. I que siguin ben pagats... Com ha de ser la BTV del futur? Quin seria el model de la televisió pública? Un model, per sobretot, que no estigués polititzat, que estigués dirigit per un gerent o per una cúpula, d'acord? Que fossin professionals. Jo solament demano, els demano a vostès professionalitat. Que a mi se'n tracti exactament igual com un altre. Que, per cert, l'últim programa va ser espectacular, que vam fer. Vull dir, jo vaig quedar encantat. El debat. De veritat. Sí, sí, el debat jo... Escolti, em vaig sentir com a casa. Jo, que a vegades... I li dic així, jo, eh? Jo he anat a TV3 i no m'he sentit com a casa. Això li has de dir així. A més, vostès, en català, ho fan en castellà. Vostès són l'expressió de Barcelona. I això està bé. Per tant, jo, aquest pressupost l'augmentaria, escolti, ja es pot fer. Ja es pot fer. Que l'Ajuntament de Barcelona és l'Ajuntament que té dos impostos més cars de qualsevol capital de província d'Espanya i per l'altre cantó, sobretot, que tinguessin una autonomia del poder municipal i que poguessin actuar amb autonomia clara com a professionals, que no fossin meditatitzats perquè en Bou és d'un color o la Colau és de l'altre. Així és. Doncs gràcies, senyor Josep Bou, que vagi molt bé. Nosaltres ho deixem aquí. Demà seguim amb les entrevistes i serà el torn de Jaume Collboni. Que vagi molt bé. Bona nit. Adéu.